Sabadell, Segurit, soc enginyer agrònom especialitzat en el sector làctic i des de fa 4 anys soc gerent de l'Associació Catalana de Ramaders Elaboradors de Formatge Artesà, ACREFA. Doncs la veritat és que al ser un sector molt petit i un sector bastant artesà no està potser tan afectat com altres sectors, malgrat evidentment no és immune a la crisi, i segurament es nota en zones concretes o en moments puntuals que hi ha hagut una baixada de consum. Malgrat això, és un sector que està creixent i potser una cosa compensa l'altra. El preu de la llet no acompanya i, per tant, molts han buscat en els làctics una sortida per donar viabilitat a l'explotació ramadera i en aquest sentit els ramaders molts han començat a transformar per necessitat o per guanyar-se més bé la vida. En el cas dels formatgers, la majoria el que han fet és anar-se professionalitzant, anar-se especialitzant, de manera que el nivell general dels productes o la qualitat de l'ofici ha incrementat notablement els últims anys. La venda directa és molt important per molts formatgers en el format, diguem, fira i en el format venda directa a la formatgeria. Tot i així encara és un mercat molt petit perquè les formatgeries no estan organitzades per fer venda directa fora del format fira, que evidentment segueix sent molt important, però malgrat tot, amb la quantitat de productes que s'arriben a elaborar i la quantitat de quilos, la distribució és imprescindible. Sovint la distribució pròpia es fa en un entorn proper i quan el formatger ha de fer gaires quilòmetres busca un distribuïdor perquè li distribueixi. Per tant, s'ha de buscar una bona relació i una bona entesa entre el sector distribuïdor i el sector productor perquè es necessiten l'un a l'altre. L'Actium és una fira que va néixer de referència dintre del sector per agrupar un bon nombre de productors artesans, que és una fira absolutament especialitzada en làctics artesans i només per productors, sense revenedors. Es vol arribar a un públic professional bastant ampli, malgrat s'adreça al públic particular, també es vol captar aquest públic perquè sigui un element o una base de promoció dels làctics artesans. I per tant, el formatger el que ha de fer és sortir de la formatgeria i donar a conèixer els seus productes. Els concursos, tant el de la Seu d'Urgell com podria ser el de l'Actium o com els internacionals, que l'any passat, per exemple, el World Cheese Awards o el World Cheese Awards Contest o altres concursos internacionals que es fan de formatge, serveixen per divulgar a nivell internacional que a Catalunya es fa formatge i molt bon formatge. S'han guanyat medalles d'or, medalles de plata i medalles, de bronze en concursos on es presenten més de 2.000 formatges. Quan, per exemple, a Mas Algaret, els formatgers d'Ossera i formatges Bauma van guanyar l'any passat premis en el World Cheese Awards, només aquella setmana mateixa es va fer una publicació de notícies en mitjans nacionals i a TV3 importantíssima. Llavors, tota aquesta publicitat per reivindicar la qualitat dels nostres productes seria molt important que els formatgers s'apuntessin amb aquestes coses perquè almenys durant aquella setmana o durant aquells dies es parla de formatges artesans, que d'altra manera no se'n parlaria. Per tant, els premis almenys aconsegueixen que la gent fixi la seva, atenció en un sector que no surt mai a les notícies. Costa molt perquè realment els productors artesans són empreses petites, l'exportació a les empreses petites evidentment és viable i és factible com tot en aquest món, però és bastant més complicat per a una empresa de 4 treballadors fer exportació que per a una empresa de 400. Llavors, malgrat la publicació en pàgines web especialitzades, en les pròpies pàgines web del concurs, en articles o en notes de premsa internacionals, puguin fer aparèixer aquests formatges i quan, per exemple, algun distribuïdor dels Estats Units busca una referència, sovint té tendència a mirar les pàgines web d'aquest concurs per saber quin formatge ha de portar, llavors el fet que li arribi el producte és complicat. Les varietats més consumides encara a Catalunya són bastant coneguts pels frescos, és a dir, el mató, el formatge fresc, el recuit cap a dalt a Girona, el recuit de drap, això és molt consumit a casa nostra. Són molt consumits també el formatge tipus Garrotxa, en aquest cas el formatge, per exemple, com aquest, de pell florida gris, de cabra, això és un dels formatges més consumits a casa nostra, i a partir d'aquí tot el que és la varietat de làctics és realment consumida. La gent que està fent iogurts està tenint uns creixements importants, està venent bastant bé en la seva majoria i també la gamma de postres làctics, flams de mató, també tenen un increment bastant bo. A Catalunya falta fer un gran pas, que és que el formatge entri a la cuina, així és com a França sí que és veritat que se'n menja molt, però també se'n cuina molt, igual que a Grècia, igual que a Itàlia es cuina molt formatge, doncs realment a Catalunya encara ens falta que
diguem-ne que el formatge entri a la cuina. Llavors els grans cuiners s'han vinculat més amb el formatge a través de les taules o els carros de formatge, que no sempre han estat presents en els restaurants perquè és difícil de gestionar. Llavors, com a molts han utilitzat el que són més aviat les llets pasteuritzades, algun iogurt, algun postre fresc, per elaborar ells alguna recepta de postres o per elaborar alguna cosa, però encara falta vincular-se molt amb la cuina en general. A Catalunya, si fem una abstracció general, formatgeries que tinguin un plantejament estratègic o una visió de futur costa, i realment funcionen més amb el dia a dia, i els canvis que es fan són poquets. També és veritat que és un mercat que funciona, més o menys, que està consolidat, més o menys, i per tant la necessitat de fer coses per innovar a vegades costa. Sí que hi ha casos concrets de persones o d'empreses que estan creixent que fan innovació, però encara és poca, és molt poca. O sigui, el producte artesà té uns canals comercials molt concrets, molt diguem-ne, definits, és a dir, a la gran distribució, evidentment, costa molt entrar-hi. Entrar a la gran distribució, a més, pels que ho han intentat o pels que ho fan, suposa un ajustament de preus que no sempre els hi compensa o no els hi resulta senzill. Llavors, diguem-ne, o sempre s'està treballant amb un petit comerç, amb restauració i hostaleria, amb distribuïdors, amb petits supermercats o amb petits establiments, que encara que siguin cadenes, i per tant sí que el tamany, diguem-ne, impedeix, per exemple, la gran distribució, l'exportació la dificulta. El consumidor ho valora perquè és diferent, és a dir, si agafem per exemple el cas dels iogurts, és realment tan diferent un iogurt artesà d'un iogurt industrial que és incomparable la qualitat i sobretot la diferenciació del producte, és a dir, no té res a veure ni el producte, ni el gust, ni el que disfrutes menjant un iogurt artesà que menjant un iogurt industrial. Llavors, és evident, diguem-ne, que pel fet de ser tan diferents dels productes industrials, la gent ho valora molt, però és que realment el producte és molt diferent. Els industrials han tingut molta tendència a fer formats petits i ja preparats pel consum, i per tant a vegades ens estan venent 100 grams d'un producte molt manipulat, d'una qualitat bastant baixa, amb un preu que segurament tindria el mateix preu per quilo, a vegades, ocasionalment, no sempre, però tindria el mateix preu per quilo que un formatge artesà. L'únic que en un cas s'hi carreguen costos de distribució, manipulació, envasat, publicitat, etc. I en el cas de l'artesà senzillament pagues formatge. Si fem una mica d'autocrítica, s'ha de reconèixer que els francesos, com a ofici formatger, en tenen molt. És a dir, són molts anys de tradició, són molts anys d'estructurar un sector a través de tècnics, de cursos de formació, de sistemes de control, d'entendre'n els petits i d'entendre'n els grans, perquè la veritat és que la flexibilitat entorn als petits existeix i, per tant, hem d'entendre millor el sector productiu i el sector productiu ha de millorar, però si llavors passem a la fase, diguem-ne, de distribució o a la fase de consumidor, doncs els distribuïdors a França també són molt especialitzats, sovint són afinadors, és a dir, persones que compren el producte tendre o fresc i el maduren ells. Llavors, fins i tot el distribuïdor en sap molt de producte. I si ja anem a l'última fase, que és el consumidor, que realment és on, diguem-ne, nosaltres ens hi podríem emmirallar més, hi ha molta tradició de consum en restaurants. Les perspectives han de ser anar incrementant el nivell de ventes i anar arribant cada vegada a més persones i a més punts de venta. Encara hi ha molts petits establiments que no s'hi arriba, que no tenen, diguem-ne, formatges o no tenen els làctics en cartera. Llavors el sector, diguem-ne, s'ha de procurar abastar un mercat més ampli. Com a expectatives, doncs, donar a conèixer i divulgar bastant més els nostres productes, que cada vegada més la gent entengui la diferència. No és el mateix tenir el ramat, transformar i vendre, que no només comprar i proveir-se de llet, no només, diguem-ne, d'una regió, sinó d'altres països i transformar. S'ha de posar molt en valor el fet de la proximitat i el fet que el producte és realment diferent. Llavors, si entenem si la gent entén la diferència del producte, la qualitat i sobretot s'aconsegueix posar el producte a dintre de les cuines i la gent comença a cuinar amb formatge, no només a les amanides, ni a les amanides tíbies de formatge de cabra i aquestes coses que estan de moda, sinó cuinar de veritat amb formatge, llavors això serà un gran objectiu, perquè llavors és quan realment pujarà el consum de formatges i làctics a casa nostra.